A la Roca del Vallès ja està tot a punt per viure aquest dissabte el Carnaval, això sí, pendents del cel per si calen canvis d'última hora. A la Roca la festa començarà a 4:45 de la tarda a la plaça Sant Jordi, on es farà la cremada del rei Carnestoltes. Tot seguit s'iniciarà la rua enguany amb la participació de 4 comparses, dues de les quals de l'Escola Mugent i la Pilar Mestres. La marxa acabarà al Centre Cultural amb un berenar i el tradicional concurs de disfresses. En cas de pluja, la rua s'anul·larà i les activitats es concentraran al Centre Cultural. I a la Torreta, el Carnaval se celebrarà també demà dissabte a les 5 de la tarda a la plaça de Vall d'Oriolf. Hi haurà rua i concurs de disfresses. Enguany, per cert, totes les disfresses estaran inspirades en l'univers de Disney. De moment, si el temps ens ho permet, farem rua i si, bueno, valorarem, no? Doncs si demà a les 4:30, quan estiguem a la plaça Sant Jordi, doncs està plovent molt fort, doncs evidentment no podran sortir les carrosses, però bueno, jo crec que al final, com que no saps mai si plourà, si no plourà, si és suficient, si no és suficient, doncs bueno, decidirem, jo crec que en aquell mateix moment, de si es fa la rua o no. El que sí que es farà és el Centre Cultural, com sempre, on es farà el berenar, i després doncs, es farà l'exhibició de balls i el concurs, no?, de les comparses que s'hagin presentat.